Altea, la dolça Altea. Des de l'horitzó, on el Mediterrani es fon amb el cel, des d'on naus íberes, fenícies, gregues i romanes abastiren odres i cantes de l'auia de la vida. Altea s'obre a una miscel·lània de cultures, pensaments, vides, homes i dones que l'han fet amb les seues mans. Racó d'història, desconeguda i reconeguda, indrets de carrers que envolten muralles i cases amb tanta vida com records, vivències i tresors. Pedra a pedra i pam a pam. Altea mira la mar des de finestres de calç i ferro. Una cruïlla de mirades, de cabells enlairant-se al llevant que ompli d'auia les séquies i fa brollar fonts, llàgrimes i gojos. Indrets de Bellaguarda, el Fornet, Raval de pescadors, l'Horta, Cablanc i Camp Negret. Tresors inimaginables, nostres. I des d'un mant de cendres que les flames rosseguen callades, des d'un crit que ofega el cor i esclata com si fora un últim alè, nomena la festa i la crida a prendre els carrers. Altea, avant la festa! Recorda temps benaurats de cobles amb dolçaines i tabals, de fusta llaurada que la muntanya es regala, de terra feta metall, sedes, moreres i cotons, i el bram dels arcabusos, davant la creu que corona el poble, crida «Visca la festa!». Creuats, mitja lluna, templaris, sarraïns, contrabandistes, malvins, maceros, Cora d'Algar, Cartella, Bèrnia, corsaris, Arsèn, conqueridors, berebers, severs, tuareg, muralla, altalla. Desperta, ferro, ompliu els carrers, feu vostra la festa. Al tren de l'alba, pels carrers estrets i plens de sol, la música i la pólvora enceten un nou dia. Festa, festa, festa! I al coronant en la plaça des de la platja, que com una catifa entrega les seues pedres per engalanar tal prodigi, es sent una veu que crida, amb força i galania, per Sant Blai, pel nostre Crist, per sempre, i serà victoriós Altea.